L'any 1990, el Rafael Salinas va apostar fort per fer un festival de teatre de carrer a Viladecans, pràcticament sense recursos, però amb molta il·lusió i buscant la complicitat de les companyies. 25 anys més tard, el Festival de Teatre del Carrer l'ha homenatjat en la que és probablement la cita més important d'arts escèniques de la comarca. Yo solo no lo hubiera hecho. Lo que ocurre es que lo que sí que puse fue mucho empeño y creérmelo como si fuese de mi casa. Entonces ha habido mucha gente que ha colaborado con el festival, a todos ellos les estoy muy agradecido y la verdad es que si ahora tuviese que volver en hacerlo, te lo haría, aunque fuese con las alpargatas, como ha dicho el alcalde, y sin cobrar. El festival ja s'ha fet dintre de la cultura de Viladecans i del coneixement de la gent de Viladecans, està totalment, forma part ja del nostre ADN. I jo crec que el festival també té aquest valor de que en una comarca com el Baix Llobregat és possiblement un dels esdeveniments culturals més importants que té al llarg de l'any. El reconeixement de la seva tasca essencial pel festival ha donat pas a la inauguració oficial. Al llarg dels 3 dies, les propostes se succeiran pels molts i diversos escenaris repartits per la ciutat. És el cas del Parc de Can Xic, que ha acollit avui el circ transhuman de la companyia Bové. Ladies and gentlemen, l'espectacle comença en 100 minuts. Tan fuerte tus miradas. Jasmine, ya me está contigo. No, abans, no me la tires a mi. Espera. I on també s'han vist representades les vides paral·leles dels despistats Pepa Plana i Toti Toronell, en un original i complex escenari dual. I com que la cosa va de pallassos, no podem deixar passar el solitari showman de Wallman, involucrant el públic en el seu espectacle total. Si us heu perdut algun d'aquests shows, repasseu la programació perquè tornaran a representar-se dissabte o diumenge.